Ja s'ha dit, mossèn, que sou una persona polifacètica i sempre implicada en preservar la cultura i les tradicions. I aquesta implicació va arribar també fins al nostre senzill esbar. Durant molts anys van ballar, per diversos motius. I també ho van fer en la festivitat de la Mare de Déu del Roser, dins de l'església, com a ofrena en la celebració de la missa. I també va ser gràcies a vostè, mossèn, i al vostre germà, que ja fa més de 35 anys que l'esbar d'Ulldemolins vam tenir l'oportunitat de viatjar en dues ocasions fins a Ses Illes, a casa vostra, per ensenyar una mostra de les danses tradicionals catalanes i clar, també les danses d'Ulldemolins, la clavellinera, les danses del Roser i el ball de Majorales, que seguidament us volem dedicar. Abans del ball, però, també us volem oferir una cançó popular, una cançó que ens vau ensenyar quan érem joves i durant tots aquests anys l'hem tingut guardada en algun raconet del nostre cor i de la nostra memòria. La cançó és S'agarrapinyada. Yeah.